Tu, com vulguis, jo això... Perfecte. Molt bé. Molt bé, doncs, molt bona tarda. Gràcies a tots, conseller, presidents, presidenta, vicepresident de la Diputació. Moltes gràcies per ser aquí en aquesta signatura del compromís nacional pel desplegament de fibra òptica a Catalunya. I em fa molta il·lusió que sigui justament avui, aquí, ara, just després que també amb les 4 diputacions catalanes acabem de signar també la Mancomunitat Cultural, en la qual cosa també demostra que quan les institucions anem plegats podem tirar endavant projectes de país, projectes nacionals com aquest. Sense més, dono la paraula doncs, al conseller Puigneró. Bé, molt bona tarda, molt honorable president de la Generalitat, presidents i presidenta de la Diputació, secretari de Telecomunicacions, secretari general i autoritats diverses que ens acompanyeu en aquesta sala. Mireu, avui és un dia, penso que és un dia històric, i curiosament abans d'entrar ho comentàvem amb el president que a més la història es repeteix, perquè tot just fa 100 anys Enric Prat de la Riba deia allò que en els municipis de Catalunya, en tots ells, hi havia d'haver un telèfon, una carretera i una biblioteca. I aquest matí, fa una estona, s'ha signat aquest acord pel Consell de la Mancomunitat Cultural amb la consellera Borràs, que en certa manera reflecteix la voluntat, o podria ser l'equivalent al que va significar en aquell moment el que cada municipi tingués una biblioteca. També era un acord des d'aquesta perspectiva entre el Govern de Catalunya i les diputacions. I ara estem signant aquest acord referent a la fibra òptica, aquest compromís nacional per la fibra òptica, que en el fons podria ser l'equivalent del que va dir Enric Prat de la Riba, que a tot municipi hi havia d'arribar una carretera i un telèfon, perquè la fibra òptica en definitiva són les autopistes de la informació. Per tant, si la confluència entre les carreteres i els telèfons, doncs segurament seria un bon símil. Per tant, la història es repeteix, però és veritat que en aquests darrers 2 anys, i avui en fa concretament 2, que vam signar, els que estem aquí en aquesta taula, conjuntament amb Localred, també l'ACM, la Federació Catalana de Municipis, el Consorci OC, un gran acord de país. En aquell moment vam signar el Pacte Nacional per la Societat Digital, que tenia per objectius marcats 5 línies estratègiques de treball per avançar cap a aquesta societat digital. I una d'elles molt clara era precisament la de dotar-nos del país d'infraestructures de telecomunicacions, que la fibra òptica pogués arribar a tots els racons de Catalunya. Perquè l'accés o sense accés a aquestes infraestructures no hi ha societat digital. Penso que la connectivitat serà la gran política social del segle XXI. La connectivitat avui ens permet, evidentment, no només establir relacions, sinó que ens permet també treballar, ens permet consumir, ens permet pagar. La connectivitat és la base d'aquesta nova era. De fet, sense connectivitat, evidentment, el que no aconseguiríem, si no fom capaços de que arribi a tots els racons del país, tindríem un país amb ciutadans de primera i ciutadans de segona, i això no ens ho podem permetre. Per tant, aquest és un objectiu fonamental com a política social del segle XXI. Com diu a vegades el president de la Diputació de Barcelona, no ens podem permetre un país amb un cap molt gros i un cos molt petit. I per tant, hem de ser capaços de muscular i de vertebrar tot el país. I dotar el país d'aquestes eines, dotar el país d'aquesta infraestructura és fonamental. Però ho és també per la competitivitat del territori. Ho és pels municipis i per les seves empreses. Avui encara mesurem segurament la competitivitat, i l'hem mesurat durant molt temps, d'un municipi o d'un territori amb la distància que hi havia d'aquest petit municipi a una gran capital. Aquest element de mesura dels quilòmetres que hi havia era un element de competitivitat.
Això que primer mesuràvem en quilòmetres i després hem passat a mesurar en hores, segurament també ara ho hem de mesurar en megabits, i que és la capacitat d'aquests municipis, d'aquests territoris, d'estar connectats, de tenir a la seva disposició la capacitat d'accedir a una infraestructura imprescindible. Perquè aquest serà un segle digital, ciutadà i col·laboratiu. I, de fet, això és el que fem avui, que és col·laborar. Aquest compromís nacional per la fibra òptica és un gran acord que penso que hauríem tots de prendre exemple de com s'han de fer les coses en un país que val la pena. Permeteu-me també que parli una miqueta del que ha estat un dels grans esdeveniments relacionats amb aquesta societat digital que hem viscut aquests darrers dies. Fa només pocs dies que s'ha acabat el Mobile, m'hi voldria referir breument, si m'ho permeteu. Sens dubte ha estat el millor mobile de la història. Tenim la sort que tenim a Catalunya, al nostre país, l'esdeveniment tecnològic més important del món i que és un gran ambaixador no només de Barcelona, sinó de tot Catalunya. Aquest any, a més, hem volgut estendre el mobile, com he dit abans, que tingués impacte no només a Barcelona i a la seva àrea metropolitana, sinó arreu del país. I per això hem organitzat la Mobile Week. Hem creat subseus en el territori. Avui tenim aquí presents també un dels alcaldes que ha sigut subseu d'aquest mobile, Igualada, però també Lleida, també Reus, també a la comarca de la Ribera d'Ebre i també a Girona. Per tant, aquest govern treballa també, igual que ho fem amb la fibra òptica, perquè el mobile, aquell esdeveniment tan important pel nostre país, també tingui un impacte arreu del territori. Crec que és oportú destacar-ho. Si volem ser hub digital de referència mundial, ho hem de fer amb i des dels municipis, comptant amb el territori. Aquesta és la nostra estratègia de país. La Catalunya que volem està formada per territoris connectats i ciutats intel·ligents. Cada vegada som més conscients que la transformació digital que estem vivint ho està canviant tot. La manera com ens comuniquem, com ens relacionem, com ens movem, com treballem, com comprem o com consumim. No som, per tant, en una era de canvis, sinó en un canvi d'era. Des del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública ens hem compromès a enxarxar el país com una gran estructura d'estat sobre la qual edificar ciutats connectades amb ciutadans apoderats digitalment. La nostra voluntat és, per tant, bastir una nació del segle XXI, el que en diem la República Digital. I per fer-ho, el govern ja ha assumit alguns compromisos. Per exemple, finalitzar el desplegament de la fibra òptica per connectar totes les capitals de comarca durant el 2019 i el 2020. Ja en tenim 29 de connectades i el nostre objectiu és acabar de connectar-les i, per tant, arribar a tots els racons de Catalunya l'any que ve. També, conjuntament amb les diputacions, fer que aquesta xarxa de fibra òptica que connecta les capitals de comarca arribi també a la resta de municipis. I, per tant, aquest és un compromís que avui signem amb aquestes diputacions per tal que això sigui una realitat el 2023. Gràcies a aquest compromís nacional que avui adquirim, per tant, no només connectarem les capitals de comarca, sinó que també la resta de municipis. Mireu, per acabar, deixeu-me que acabi dient allò que durant molts anys el progrés econòmic i social d'un país, d'un territori i d'un municipi ha anat lligat al desenvolupament d'infraestructures viàries i ferroviàries. Avui, però, podem dir que 1 quilòmetre d'asfalt ens connecta al municipi del costat, però 1 quilòmetre de fibra ens connecta al món. Moltes gràcies i molt bona tarda. I ara em sembla que tenim un vídeo, sí. Un quilòmetre d'asfalt connecta un municipi a un altre. 1 quilòmetre de fibra òptica ens connecta al món. L'any 2020, totes les capitals de comarca de Catalunya estaran connectades a la xarxa de fibra òptica de la Generalitat i tots els seus municipis estaran connectats en banda ampla abans del 2023.
Amb l'accés a la fibra òptica garantim la cohesió territorial i la igualtat d'oportunitats. Impulsem el teixit econòmic arreu del territori, per vendre, per emprendre, per créixer i per innovar. Avui la connectivitat és clau pel progrés econòmic i social. És una política econòmica i social del segle XXI. La fibra òptica és una infraestructura de país. És la base sobre la qual construir la Catalunya de demà. Fem de Catalunya un país competitiu, capdavanter. Fem que la fibra òptica pública arribi a tots els racons de Catalunya. Molt bé, doncs passaríem ara també, perdó, conseller, a signar el compromís nacional. Ens els anem passant a la dreta. Va, perfecte. Gràcies. Sí, gràcies. Molt bé. Perfecte. Molt bé, doncs gràcies a tots, de debò. I té la paraula el senyor Josep Masdeu, vicepresident segon de la Diputació de Tarragona. Sí, moltes gràcies a la resta de membres de la taula, als presidents de les altres 3 diputacions, a l'honorable conseller i al honorable president, en aquest cas en nom i en representació de la Diputació de Tarragona, agraït i la veritat és que satisfets per estar aquí amb aquest altre projecte nacional del nostre país. Abans el conseller ha fet esment, fa més de 100 anys, o fa 100 anys, just vam celebrar el centenari, Prat de la Riba, en aquest cas en representació de la Mancomunitat, fixava una sèrie de necessitats, perquè la gent dels nostres pobles i ciutats, però quan parlem sobretot de pobles i ciutats parlem dels pobles més allunyats, dels centres importants i dels pobles més petits, tinguessin aquesta igualtat d'oportunitats. El que al seu dia era el telèfon, la biblioteca i l'accés, un accés, vull dir, de carretera, per entendre's, doncs avui ja s'ha dit aquí, és la fibra òptica. És aquesta necessitat que tenim d'estar connectats independentment del lloc on estem, per gran o per petit, sobretot que sigui, amb la resta del món. I sabem que el mercat té moltes coses bones, però amb algunes no tant. Vull dir, és fàcil, els llocs de costa, les poblacions més grans, que el mercat o l'interès de les empreses això ho faci impossible, però sabem que els llocs més petits, les comarques més allunyades d'aquests espais, hem de ser les administracions que facilitem aquesta igualtat d'oportunitats. Que no sols és una igualtat d'oportunitats, sinó que avui dia i entenem que és una necessitat imperiosa pel reequilibri territorial del nostre país, que independentment dels ciutadans del lloc on visquin, un lloc gran o un lloc petit, tinguin aquestes necessitats cobertes i puguin viure amb les mateixes oportunitats. Seré breu i ja sol per acabar torno a agrair en nom de la Diputació de Tarragona tirar endavant aquesta iniciativa, com era evident, vull dir, des del primer moment vam mostrar la nostra col·laboració i ens felicitem per la signatura d'aquest acord pel desplegament de la fibra òptica i també refermem el nostre absolut compromís amb aquesta direcció. De fet, celebrem que el treball conjunt i lleal de les administracions puguin portar endavant projectes com aquests que el que busquen sobretot és millorar la qualitat
de vida i d'oportunitats, no?, de tots els ciutadans i ciutadanes, de tots els catalans i catalanes. Res més, i reitero el meu agraïment i la col·laboració per part de la Diputació de Tarragona. Moltes gràcies, vicepresident. Té la paraula la presidenta de la Diputació de Lleida. Moltes gràcies, molt honorable senyor Joaquim Torra, president de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals, excel·lentíssim senyor Marc Castells, president de la Diputació de Barcelona, il·lustríssim senyor Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona, il·lustríssim senyor Josep Masdeu, vicepresident de la Diputació de Tarragona. Molt bona tarda a tothom, tots els assistents en aquest acte. Per nosaltres, la signatura d'aquest compromís de cooperació entre l'Administració de la Generalitat i les Diputacions de Catalunya pel desplegament de la fibra òptica és una iniciativa primordial de país i que suposa un incentiu de creixement i modernització per les diferents realitats que teixeixen el nostre territori. Les terres de Lleida, l'Alt Pirineu i l'Aran són un conjunt de realitats locals petites, distribuïdes en 231 municipis, un 70% dels quals amb menys de 1.000 habitants, que representen alhora un terç de la superfície total de Catalunya, però només amb un 6% de la població. Molta terra i molt poca gent. Per tant, les seves característiques geogràfiques, demogràfiques i econòmiques, els avantatges que ofereix la implementació de solucions tecnològics en l'àmbit rural, en aquest cas el desplegament de la fibra òptica, són determinants pel futur de les terres de Lleida i el seu capital productiu i social, des de la ciutat més gran al nucli menys densament poblat i allunyat. No es tracta només de sumar-se al progrés de les infraestructures digitals d'alta capacitat, amb el desplegament de 1.500 quilòmetres de cable de fibra òptica per connectar aquests 231 municipis i 178 polígons industrials, sinó que les conseqüències d'aquesta implementació tecnològica generalitzada són d'un profund calat i van més enllà del que podria semblar a primera vista. És a dir, les ciutats i territoris digitals són una eina, no pas una finalitat, perquè el seu desplegament incideix directament en la competitivitat, tant en l'àmbit públic com el privat, i en el benestar de les persones i les comunitats. Però existeix també un altre valor no gens negligible per a les terres de Lleida, el de l'equilibri intraterritorial de pobles i comarques, d'una banda, i l'equilibri interterritorial entre ciutats i territoris de l'altra. La Catalunya de les terres d'interior i de muntanya necessita aquestes eines de forma urgent i imprescindible per poder fixar la població al territori i frenar la seva despoblació. Si l'evolució de la societat industrial comportà la concentració poblacional a l'entorn de les grans ciutats en detriment de les àrees rurals, ara, amb les noves infraestructures digitals, tenim una oportunitat d'intentar capgirar aquell procés migratori i propiciar un moviment pendular contrari, perquè el potencial productiu de les tecnologies de la informació i de la comunicació, les TIC, necessiten menys infraestructures i les inversions ja no es troben forçosament subjectes a uns eixos geogràfics i econòmics determinats. L'administració local en general i les diputacions en particular, com a eina de gestió i de transformació, ha de saber trobar les respostes més adequades als reptes que el territori i la seva realitat social i econòmica plantegen a cada moment. Per tant, i per això, avui som aquí. El desplegament de la fibra òptica i la utilització de les TICs són eines bàsiques per al desenvolupament i obren una gran quantitat d'expectatives de cara al futur. De cara al futur d'aquestes terres de Lleida en particular, però també, sens dubte, del país en general. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. Té la paraula el president de la Diputació de Girona.
Molt honorable president Torra, honorable conseller, company president de la Diputació de Barcelona, la companya presidenta de la Diputació de Lleida, el company vicepresident de la Diputació de Tarragona i també el secretari general i tots vostès que ens acompanyen. És un plaer estar aquí avui al Palau de la Generalitat per segellar precisament la implicació de la nostra institució, la Diputació de Girona, en el compromís nacional pel desplegament de la fibra òptica a Catalunya. Hi ha moments en què estem ple de reptes com l'actual, ple de reptes de país, però també hi ha reptes que són a escala més petita en l'àmbit dels municipis, les comarques o les demarcacions, com és el cas que ens ocupa ara les diputacions. Però hi ha reptes que afecten a parts iguals al conjunt del país i els ens locals perquè al cap i a la fi beneficien al mateix nivell a tota la ciutadania, les administracions i el teixit empresarial i associatiu. És el cas del projecte que ens du avui a subscriure i reivindicar aquest compromís nacional, que no ha de fer altra cosa que contribuir al desenvolupament econòmic i a la competitivitat dels nostres territoris. I alhora, sense cap dubte, com deia la presidenta de Lleida ara també fa un moment, esdevindrà una peça clau per la cohesió social, l'equilibri territorial i la igualtat d'oportunitats entre tots els conjunts de ciutadans i ciutadanes del país. En definitiva, farà allò que les diputacions, per les quals les diputacions hem estat creades, perquè vetllem per vetllar per la solidaritat i l'equilibri intermunicipal. Aquest és un projecte que vetlla la solidaritat i l'equilibri intermunicipal. En el cas nostre, de la Diputació de Girona, l'aportació en aquest desplegament es materialitzarà tal com vàrem parlar el novembre passat amb el conseller Puigneró en una visita a la Diputació de Girona amb la instal·lació de la infraestructura per la fibra òptica a partir d'actuacions de millora, d'arranjament i ampliació de les vies verdes i de les carreteres de la xarxa viària local de la Diputació de Girona. Com dèiem ara, les carreteres uneixen el territori, però aquestes carreteres també portaran el territori al món. En el cas de la via verda serà la Pirineu-Costa Brava, per mitjà de la qual durarem la fibra òptica al Gironès, al Pla de l'Estany i al Ripollès, i diverses actuacions a les nostres carreteres també permetran incidir a petits nuclis i municipis, amb l'objectiu final que d'aquí a 4 anys els 221 municipis de les comarques gironines estiguin connectats a la xarxa de fibra òptica i per tant hi hagi aquesta solidaritat i equilibri intermunicipal. I, en definitiva, el que tindrem és tota la gent, com ha de ser i no pot ser d'altra manera, connectada al món i tenir un territori tecnològic. Esperem que sigui així, conseller i president, i que en tot cas ho puguem aconseguir-ho amb la col·laboració de tots plegats. Moltes gràcies. Gràcies, president. I per acabar el torn té la paraula el president de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable conseller, secretari general i els companys, col·legues, amics, estimats, presidenta, president de la Diputació de Girona i també vicepresident de la Diputació de Tarragona. Avui és un gran dia, a més estem al lloc, penso que molt adequat, no? Fa una estona hem presentat també, president, pots estar molt orgullós del teu govern, amb la consellera de Cultura, el projecte de la Mancomunitat Cultural. I avui presentem un projecte que Prat de la Riba, i ara que veig en Torres Garcia aquí que ens contempla a través de la seva obra, col·laborador, per cert, de Prat de la Riba, doncs estaria orgullós del que estem fent. Un projecte on, com s'ha comentat moltes vegades, iniciàticament Prat de la Riba va ser un visionari, va veure que el territori s'havia de connectar de totes les maneres possibles, i abans ho feien en biblioteques i avui ho fem als bibliolabs, no? I abans es feien en carreteres i avui escenifiquem la connexió del futur, el que ens garanteix una societat equilibrada, una societat justa, que és la connexió digital. I per això estem tan orgullosos. I fixeu-vos que també tenim un paral·lelisme en la història, perquè si Prat de la Riba, quan llegeixes Josep Pla, en el seu Manot, explicava com podia ser que una persona amb tan pocs recursos, però amb tant d'entusiasme i amb un equip de joves intrèpids va aconseguir el que va aconseguir, avui podem dir que amb pocs recursos, però amb la capacitat de concertar, d'arribar a acords, que el conseller Puigneró i tot el seu equip, a qui vull jo agrair especialment la feina que han fet, liderats pel president Torra, han provocat que avui els presidents de les diputacions del país, estiguin al costat, concertant, fent possible
que els nostres ciutadans i ciutadanes puguin viure en una societat millor. I fixeu-vos que algú pot dir, escoltin, vostès només firmen un compromís. No és cert. Avui mateix el conseller Puigneró ha estat a Sant Quirze Safaja i allà hem pogut veure com l'alcaldessa gairebé plorava quan veia que els ciutadans, les ciutadanes d'aquest municipi tindran la connexió i, per tant, seran ciutadans connectats al món. Ciutadans amb oportunitats que permetrà en un poble petit del Moianès no tan sols que la gent no marxi, sinó que provocarem que la gent pugui anar a viure allà, a fer una vida en un entorn rural, però amb les màximes capacitats de connexió amb tot el món. I això és importantíssim. Fixeu-vos, la capacitat de canviar el món, canviar els designis de la nostra societat a través d'una inversió feta des del concert, la capacitació institucional i sobretot des del sentit comú. Per tant, president, gràcies per fer-ho possible, gràcies per convidar-nos en aquest acte. Estem orgullosos de la feina que fem, a vegades no ens ho diem prou. Gràcies a tots plegats per tot el que fem. Els alcaldes tenim la carpeta d'agraïment sempre buida, per això jo vull dir, president, que el conseller i el seu equip han fet una gran feina, que nosaltres estarem sempre al costat del nostre país com hem estat sempre i que estiguis ben orgullós de la feina que s'ha fet. Avui hem presentat 2 projectes extraordinaris i pensem que això ens connecta no tan sols en el món, sinó en la societat que vivim, que li fa molta falta tenir referents en el camp dels projectes de futur com aquest, i espero que en el futur en puguem seguir treballant molts més. Sàpigues que tindreu les diputacions al vostre costat. Moltes gràcies. Benvinguts els pioners. Benvinguts els somiadors. Els visionaris. Benvinguts els que creieu que l'única forma de veure el futur és crear-lo. Els qui sempre aneu un pas més enllà. Benvingudes revolucionàries. Els qui penseu que la perfecció no existeix i, malgrat tot, no deixeu de perseguir-la. Benvinguts els humanistes. Aquells que poseu la tecnologia al servei de les persones. Els qui doneu sentit a la tecnologia i tecnologia als sentits. Benvinguts els qui avui apreneu ensenyant. I els qui demà ens ensenyareu a desaprendre per tornar a aprendre. Revolucionaris digitals, benvinguts a casa vostra. Catalonia, Land of Digital Revolutionaries. Generalitat de Catalunya, 7,5 milions de futurs. Sí, molt bona tarda a tots de nou. Gràcies, companys de taula. I ara, perdoneu-me, conseller, però ara estava mirant aquest vídeo, me'n recordo el primer dia que ens l'ensenyàveu als membres del govern, tot dient, aquest vídeo ens anirà molt bé i ens servirà com a preàmbul del mobile, i recordava l'entusiasme del conseller quan ens ensenyava, i voldria remarcar-ho perquè a vista passada, quan ara el conseller deia que ha estat el mobile més exitós de la història, doncs tot sembla molt fàcil, no? Sembla que havia de ser així tal com ell ha dit, i les coses quan les vius dia a dia i darrerament que les vivim cada hora en aquest govern de la Generalitat, realment les coses no són tan fàcils. I jo voldria avui, abans que res, agrair-li al conseller de Polítiques Digitals d'haver posat les polítiques digitals al centre del país, de donar-nos de la importància que això significa, i a tots els seus membres d'equip, perquè també vosaltres heu sigut en gran part partíceps d'aquest èxit del mobile.
Jo m'ho he de fer venir bé i no em costarà pas massa amb el matí que jo he passat, perquè he estat avui amb la presidenta de la Diputació de Lleida unes quantes vegades i visitant tant les Terres de Ponent amb un nou centre de recerca de veterinària a Lleida que hem inaugurat, i després m'he costat fins a les Garrigues, un petit poble de Bellaguarda, un poble dels que comentava també ara la presidenta, d'aquests de menys, en aquest cas fins i tot de menys de 500 habitants, que el seu alcalde em deia l'altre dia, un arquitecte que treballava aquí amb nosaltres, doncs ha hagut de marxar perquè pels seus projectes no tenia la connexió a internet, i clar, i això ens preocupa perquè després em comentava també l'escola del poble, que tenen 9 nanos i que clar, que ells volen seguir tirant endavant. I us asseguro que després a l'hora del dinar al poble, que ha sigut un dels millors moments de la meva presidència gairebé, perquè tot el poble s'ha volcat a organitzar un dinar, l'havien fet entre totes les homes i dones d'una associació, després tots els joves els servien i veies aquell esperit comunitari magnífic que té el nostre poble, i en concret allà a Bellaguarda, i pensaves, no ens en sortirem, no tindrem el país que volem i que somiem, la república per la qual treballem, si no som capaços que des de Bellaguarda aquell arquitecte pugui treballar i pugui tirar endavant els seus projectes de futur. Tal com, per exemple, els RCR a Olot, oi, president, doncs treballen i ho fan bé i són els Pritzker de l'arquitectura i són els millors del món en arquitectura i ho fan des d'Olot. I això és el país que hem de tenir, que des dels Pirineus o des de la Terra Alta o des de Bellaguarda o des d'Olot, qui sigui, com sigui, pugui tirar endavant els seus projectes de vida i això passa avui per estar connectat a internet. I això passa per estar connectat a internet. I ja hem de veure aquesta connexió a internet i aquesta fibra òptica ja no gairebé, sinó com un dret social més del segle XXI i per tant un element que s'ha posat molt de relleu i m'agrada que ho posem avui aquí com un element cohesionador socialment del país, d'aquest país d'igualtat d'oportunitats pel qual aquest govern treballa com dic, cada hora. Presentem avui aquest compromís. I aquest compromís s'ha fet referència, i és veritat, president de la Diputació, no podíem fer-ho en una altra sala millor que aquesta, Torres Garcia, que efectivament el president Prat de la Riba li va encarregar a Torres Garcia decorar el Saló de Sant Jordi. Malauradament aquestes pintures que haurien d'estar al Saló de Sant Jordi, després va venir la dictadura de Primo de Rivera, van ser arrencades d'allà, substituïdes per les actuals pintures que hi ha, i malauradament després, durant la dictadura franquista, es van arrencar les pintures i es van posar en aquesta sala. És part de la història del nostre país, una història complicada, com veieu, no? Però també és part d'aquesta voluntat de persistir, de tornar-hi, de ser conscient d'on venim, que efectivament ja aleshores, 100 anys enrere, ja es veia que la Catalunya Ciutat era un projecte absolutament decisiu per Catalunya, i ara aquesta Catalunya Ciutat, amb el compromís que fem avui aquí, i us volia agrair molt, presidents, presidenta, vicepresident, moltíssim, que siguem capaços d'ajuntar tots els esforços de totes les institucions del país per tirar endavant reptes nacionals com el d'avui, o com el que acabem de signar efectivament de la Mancomunitat Cultural, que puguem coordinar la política cultural del país, que puguem coordinar la política digital del país i ho fem conjuntament les 5 institucions importants del país. A mi això em sembla molt rellevant. I en el fons estem fent el que el catalanisme polític ha volgut sempre, que siguem capaços de dotar aquest país d'una política i d'una estratègia comuna. I això us ho he d'agrair moltíssim. Si no fos per vosaltres, aquest projecte no seria possible. Per tant, de debò, a vosaltres, als vostres equips, feu-los arribar el nostre agraïment en nom del Govern de Catalunya. Deia que el compromís d'avui és connectar totes les capitals de comarca el 2020 a la xarxa de fibra òptica pública i en banda ampla als municipis de més de 50 habitants el 2023. Fins avui ja s'han desplegat 4.500 quilòmetres de fibra òptica de la Generalitat que arriben a 250 municipis i 29 capitals de comarca. Però per completar aquest desplegament que els deia, cal aquesta acció concertada del món local, és a dir, diputacions, consells comarcals i ajuntaments,
perquè encara ens falten 4.160 quilòmetres més de xarxa en els pròxims 3 anys, és a dir, que pràcticament doblarem. Jo voldria, doncs, agrair-vos a tots el que siguem capaços d'entendre que aquest és un país que està bé que tingui una gran capital, com aquests dies que hem viscut, una capital que ja és una capital mundial, per exemple, en termes de mobile i en termes de tecnologia, certament, i és una gran ciutat que ens projecta al món, però que jo vull que aquest país sigui el país també de Bellaguarda. I, per tant, que el que fa gran Catalunya no és només la seva capital, sinó que és la suma de Barcelona i la potència i la riquesa cultural, territorial, gastronòmica, patrimonial, biodiversa, de tot Catalunya, del talent d'arreu del nostre país i de la vitalitat de la seva ciutadania i del seu teixit associatiu. I reitero, és un compromís que portarem fins a les últimes conseqüències. Tots els ciutadans de Catalunya han de tenir les mateixes oportunitats, visquin on visquin. I voldria fer també referència al moment que vivim com a país, perquè sempre n'he fet en tots els parlaments públics des que soc president de la Generalitat. Complicadíssim, cert, però també esperançador. I esperançador perquè la ciutadania catalana és una de les més coratjoses del món. És un país de 7,5 milions de futurs, de ciutadans que han decidit apoderar-se i prendre el timó del seu rumb. I el govern els acompanyarà sempre en aquest desvetllament nacional, en aquesta primavera democràtica que va tenir el seu punt àlgid el 1 d'octubre. Estem assistint cada dia a un judici ignominiós i vergonyós pel que és una pretesa democràcia europea. I és cert, el govern del qual ens declarem hereus és a la presó o a l'exili, però la primavera democràtica catalana avança i no s'atura davant de la repressió i continuarem construint república també en la dimensió digital, conseller, com fan els països democràtics capdavanters del món. Avui, amb aquest pacte, amb el pacte que hem signat abans, penso que també són pactes d'autoestima i d'autoconfiança col·lectiva, de saber que avançarem les dificultats del present, que caminarem decididament cap al futur que és nostre i que és lliure. I ho farem com ho hem fet sempre, com ho fem portant des de fa 100 anys, amb dinamisme, amb innovació, posant la cultura al centre, amb civisme i amb talent. Per tant, senyor Torres Garcia, gràcies per aquests quadres que són exactament això i que també em sembla que és el conveni que signem avui. Moltes gràcies a tots i molt bona tarda. Molt bé, president. Gràcies. Ens hem de fer alguna fotografia? Em sembla que volen fer una fotografia de grup. Sí, no? Hem de fer una foto, sí.